benvinguts i molt benvingudes una setmana més en el Pica Lletres. Ja sabeu, aquest concurs que fem pels alumnes de secundària de la comarca i el que volem bàsicament és veure com tenim el nostre idioma de treballat i de conreat. I això ho fem sempre amb dues escoles, amb dos instituts que ens acompanyen i que tot seguit ja us presento. Aquí a la meva dreta tenim el Col·legi La Farga amb el seu grup B, això vol dir que en algun moment del programa vàrem tenir el grup A, i avui representat pel Roger, l'Àlex i el Mateu. Un aplaudiment per ells, si us plau. I aquí, a la meva esquerra, tenim l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de la Moguda, amb el seu grup A, i, per tant, també representats pel Cristian, la Gemma i la Judit. Aplaudiment per ells. Recordar algunes cosetes del nostre concurs. Ja sabeu que tenim 5 nivells, de l'1 que és fàcil, al 5 que és més dificultós, i a partir d'aquí, entremig del lletrejar paraules, tenim algunes proves, com l'embarbussament, la definició amagada... Bé, ja ho anirem destriant. Per tant, si us sembla, només ens queda fer el repartiment de vides, que al Vallès ja sabeu que és molt important un esport com l'hoquei, i nosaltres ho identifiquem d'aquesta manera. La vostra vida serà un estic pel Roger, bé, li passes al Mateu, doncs un estic per l'Àlex, i aquest sí per tu, Roger. I ens n'anem a aquest costat perquè el Cristian té una vida, la Gemma en té una altra i la Judit en té una altra. Vida que us permet fer una errada, d'acord? Després continuem. Vosaltres des de casa podeu seguir el Pica Lletres, podeu descarregar-vos la nostra aplicació, ja ho sabeu, i tot preparat? Pica Lletres, endavant! Nivell 1! Doncs som-hi, al nivell 1, ja sabeu que és 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Vinc cap a tu, Roger, amb la primera paraula del nivell 1, que és amor. Amor, A-M-O-R. Molt bé, correcte. Anem cap al Cristian amb la seva primera paraula del nivell 1, dropo. Dropo. D-R-O o amb accent obert. Incorrecte, aquesta paraula no porta cap accent. Val, recorda que abans de començar el lletrejar has de repetir la paraula, eh? Ja veuràs com t'anirà molt bé això, d'acord? No passa res, perquè l'únic que has de fer és... Exacte, me'n quedo aquí amb la vida, a l'aplaudiment del públic. I seguim, i ens n'anem a la paraula de l'Àlex, que serà flux, flux. Flux. F-L-U-X. Correcte, Àlex, molt bé. Anem cap a la Gemma. Gemma, la teva paraula del primer nivell, xalet. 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 X-A-L-E-T. Molt bé, Gemma, fantàstic. Mateu, vinga per tu, eh? Paraula per tu, seitó. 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 S-E-I-T-O. Amb accent. Tancat. Aquest silenci t'ha fet pensar, eh? Molt bé, molt bé, molt bé. Anem cap a la Judit. Judit, la teva paraula última del primer nivell. Canó. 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 C-A-N-O amb accent tancat. És correcte. Acabem el primer nivell. Tots estan al seu puesto. Hem perdut alguna vida pel camí. I ara el que fem és, de seguida, anem al segon nivell. Doncs ja estem al segon nivell, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Preparat, Roger? Doncs vinga, paraula que et llenço cap aquí a aquesta banda, abundar, abundar. Abundar, A-B-U-N-D-A-R. Molt bé, Roger, fantàstic. Aplaudiu, no? Ara sí que aplaudirem cada vegada que ho facin bé. Cada vegada que ho facin bé. Som-hi, Cristian, següent paraula. Benèfic, benèfic. Digues la paraula, primer digues la paraula. Benèfic. B, E, N, E amb accent obert, F i C. Molt bé, correcte. Àlex, la teva paraula del segon nivell és cisterna, cisterna. Cisterna. C-I-S-T-E-R-N-A. Correcte, Àlex, molt bé.
Vinc de seguida cap a la Gemma i la teva paraula, Gemma, serà ecologia. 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 E, C, O, L, O, G, I amb accent. Incorrecte, aquesta I no porta cap accent. Ecologia no porta accent, no passa res. Aquesta me la dones a mi, que és la vida, que és l'estic que ve cap aquí, i t'emportes aquest aplaudiment, només faltaria. Aplaudiment per la Gemma. Mateu, vinga, la teva paraula és bellugar. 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 B-E-L-L-U-G-A-R. Molt bé, Mateu, fantàstic. Aplaudiment. Ara sí que cada vegada que encertem o no, aplaudim. Val, i ens anem a la Judit amb la última paraula del nivell 2. Judit, i és molt, molt, molt fàcil, ja veuràs. Diploma. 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 D-I-P-L-O-M-A. Molt bé, doncs aplaudiment també per tu. I el que farem és que, acabat el nivell 2, passem a una d'aquelles proves que tant ens agraden, que es diu l'embarbussament. I l'embarbussament, ja sabeu que aquí el que tenim és dos targetons, una a cada banda de les escoles, una a cada banda de les taules, i el que faig és que us reparteixo aquest targetó, vosaltres el llegiu, decidiu quina serà la persona que llegirà l'embarbussament, amb la intenció de no embarbussar-se, clar, i ja està, que ho aconseguiu, 25 punts. Que no ho aconseguiu, doncs, com que no hi ha rebot en aquesta prova, no podrem acumular cap a l'altra banda. Comencem per aquí. Aquí teniu el vostre targetó, que ja podeu començar a revisar. Amb tranquil·litat, podeu anar parlant entre vosaltres, decidir quin dels tres serà el que farà lectura. Mentrestant, vosaltres a casa sabeu que tenim una aplicació que la podeu descarregar pel mòbil o la tauleta del nostre programa, del Picalletres, i esperem que, bueno, que la descarregueu i que hi jugueu, que us ho passeu molt bé. Sí? Com ho tenim, això, colla? Ho tenim bé? Heu decidit qui farà la lectura? El Mateu? Jo. Molt bé, doncs, Mateu, quan tu vulguis, a poc, no has de córrer, senzillament ho has de llegir correctament. Roger, la Roser vol una rosa o un roser nou que li faci roses. Regala-li o regali el vell Roger. El jurat, aviam què diu. El jurat diu que correcte, aplaudiment. Pels pèls, em diuen, pels pèls, Ha hagut un petit dubte aquí. Vosaltres igual. Moment, abans que me'n vagi cap allà. 25 punts amb el vostre marcador. Sí? Estan acumulats. I ara sí que us dono a vosaltres el targetó. Us mireu el vostre embarbussament. Us el llegiu tranquil·lament. Decidiu qui dels tres farà la lectura. Recordeu que no cal córrer, que s'ha de fer a poc. Ho estan acabant de decidir. Vinga, ja ho tenim. Qui serà la persona que ho llegirà? La Judit, veig, que és la que agafa el targetó. Doncs Judit, som-hi, quan vulguis. En sentir és salsitxaire i serveix sandvitxos fastigosos de salsitxes a la sandvitxeria. Quin fàstic, els sandvitxos. Molt bé, Judit. Ens feies... Estàvem ahir tots a l'expectativa del jurat, aviam què diu, i el jurat ha dit que som capaços de donar-vos 25 punts a vosaltres perquè també heu llegit correctament l'embarbussament. Nosaltres ja deixem les embarbussades i ens n'anem al nivell 3. Positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza treballem amb i per les persones.
Òptica Universitària. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Doncs el nivell 3 ens diu que per cadascuna de les paraules ben lletrejades donarem 30 punts, amb màxim de 10 lletres aquestes paraules, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. I com sempre, comencem per la meva banda dreta, el Roger. Roger, la teva paraula és hereditari. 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 H-E-R-E-D-I-T-A-R-I. És correcte, Roger, molt bé. Cristian, paraula per tu. Premeditar. Premeditar. P-R-E-M-E-D-I-T-A-R. També és correcte. Fantàstic. Aplaudiu, aplaudiu. Àlex, la teva paraula del tercer nivell, abordatge. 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 A-B-O-R-D-A-R-E. T-G-E. És correcte també, Àlex. Molt bé. Gemma, respira, tranquil·la, tranquil·la. Veig molt nerviosa, eh? Doncs la teva paraula és danserina. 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 Me la pots repetir? La paraula és danserina. Danserina? Sí, danserina. Aviam, digue-la més propietat. Ets una excel·lent dansarina. Vam, digue-la. Digues la paraula. De ballar, de ballar. Dansarina. D. A. N. S. A. R. I. N. A. Molt bé, Gemma, molt bé, molt bé. Fantàstic, fantàstic. Mateu, la teva paraula. Caràcters, caràcters. Caràcters. C-A-R amb accent obert. C-T-E-R-S. Molt bé, molt bé, molt bé. El Mateu va a poc a poc, eh? I va a poc a poc, però la va traient, la va traient. I última paraula d'aquest tercer nivell per la Judit, que serà bifurcació. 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 B-I-F-U-R-C-A-C-I-O amb accent. Tancat. Molt bé. Accent obert, tancat, tancat. Doncs molt bé, tercer nivell també el tenim liquidat, el tenim exaurit. Hem acabat amb el tercer nivell i a on anem? Ens n'anem al barbarisme intrus. Doncs ja sabeu que el barbarisme intrus el que ens diu és que direm tres paraules, en aquest cas apareix la figura del polsador, perquè aquí és aviam qui dels dos, quan jo digui la tercera paraula, vosaltres hereu de prem aquest polsador i aixecareu mà i direu quin és el barbarisme. De les tres paraules, un és incorrecte en català, és un barbarisme. I per tant haurem d'intentar sumar els 25 punts a partir de la detecció d'aquest barbarisme. Que un equip prem s'equivoca, tenim l'efecte rebot per l'altre equip. Sí? Doncs comencem, som-hi. Les tres primeres paraules, no premeu fins que jo digui la tercera, eh? Desarrollar, molestar, malgastar. Ja tenim aquí una llum encesa, desarrollar, molestar, malgastar. Cristian, parles tu. Vosaltres dieu la A, desarrollar. Com ho diries tu en català? Desenvolupar. Desenvolupar, diries. Anem a veure què diu el jurat. Hola. És correcte. Desenvolupar seria la resposta correcta, desenvolupar és un barbarisme, no passa res, acumulem 25 punts en aquest costat, en aquest equip. Per tant, i ara ens anem a tres paraules més. Segona tongada de paraules, atenció. Kiwi, balla, carretó. Kiwi, balla, carretó. Ja tenim un altre cop el llum encès, estan aquí ara... Podeu parlar en veu alta, si voleu.
Volem la resposta, si us plau. Dieu balla, la B, eh? Balla. Aviam si balla és correcte, jurat. Sí! Com que balla no és correcte, perquè és un barbarisme, doncs, que hauria de ser, com hauria de ser, balla? Ho sabeu? Aviam què diu el jurat, escoltem-lo. En català, de la separació de fusta entre terrenys, habitatges o propietats, en diem tanca i no balla. Una tanca. Molt bé, molt ben, molt ben vist, molt ben vist. Doncs mireu, com que estem pràcticament al bell mig del programa d'avui, el que farem és un primer recompte de punts. Aviam com tenim els marcadors. El grup B del Col·legi La Farga de Sant Cugat ha aconseguit sumar fins ara 205 punts. Un aplaudiment, no? 205 punts. I el grup B de l'Institut Rovira i Forn de Santa Perpètua de Mogoda n'ha aconseguit sumar 225. 225. Vinga, continuem, perquè encara queda molt per endavant i anem de seguit al nivell 4. Al nivell 4 ja sabeu que augmenta el règim de dificultat, tenim màxima dificultat, després vindrà encara una mica més, al nivell 5, i aquí tenim la possibilitat d'ajuda. Si una paraula no l'acabeu d'entendre i voleu una ajuda, us la puc donar amb una definició de la paraula. Val? Per tant, paraules ben lletrejades, 40 punts, màxim de 12 lletres aquestes paraules, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, una mica de tot. Sí? Roger, et llenço la teva primera paraula del nivell 4. Arremolinada, arremolinada. Definició. La definició seria l'acció de remolinar o de remolinar-se, amuntegar-se en remolins. No. Arremolinada. A-R-R-E-M-O-L-I-N-A-D-A. Molt bé, Roger. Molt bé, molt bé, amb molta sobrietat, el Roger. Ell és molt so, és fantàstic, vull dir, ho dius amb una consistència. Anem a la teva primera paraula, Cristian, i és, espero que siguis això que et diré ara, barcelonisme. Ajuda. L'ajuda, condició de barcelonista, seguidor o seguidora com tu del Futbol Club Barcelona. Barcelonisme. B-A-R-C-E-L-O-N-I-S-M-E. És correcte. Ets del Barça, no? Del Barça. Anem cap a l'Àlex. Àlex, la teva paraula del nivell 4, diplomatura. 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 D-I-P-L-O-M-A-T-U-R-A. Molt bé, per l'Àlex un aplaudiment fantàstic. Som-hi, Gemma. Llevataques. Llevataques. Em pots dir la definició? Ajuda. Producte que serveix per a llevar les taques de la roba en sec. Llevataques. Dius la paraula? Llevataques. L-L-E-V-A-T-A-Q-U-E-S. Molt bé, llevataques. Molt bé, Gemma. Mateu, la teva paraula d'aquest quart nivell és benèficament. Benèficament. Ajuda. Sentiment de... perdona. D'una manera benèfica que fa bé. D'una manera benèfica que fa bé. Benèficament. Benèficament. B-E-N-E-F-A. Incorrecte. La segona E d'aquesta paraula porta un accent obert. Anaves molt bé, t'has descuidat l'accent. No passa res. Aplaudiment, aplaudiment pel Mateu. Fantàstic, doncs tenim a la Judit allà esperant la seva paraula i jo ja te l'envio i és aquesta. Autovaloració. Autovaloració. Ajuda? Sí. Diu, sentiment de valoració que una persona té d'ella mateixa. Autovaloració. Autovaloració. A-U-T-O... B baixa A L O R A C I O amb accent tancat. És correcte, Judit. Déu-n'hi-do, aquest nivell 4, Déu-n'hi-do, l'hem superat. Fixeu-vos que encara tenim els 6 concursants i aquests concursants són els que ara mateix faran la definició amagada.
Ja sabeu que aquesta prova direm una paraula, primer direm una paraula per vosaltres i després direm una paraula per vosaltres, i amb tres definicions. Una d'elles és la correcta, d'acord? Si aquest equip, quan us dic la vostra paraula, us equivoquéssiu, hi haurà l'efecte rebot i el pobre podreu dir-ho vosaltres. En cas de que encertem, 25 punts, sí? Som-hi, paraula per aquest equip, que serà garjol. La paraula és garjol. I un garjol pot ser un home astut i hàbil. Un garjol pot ser una presó antiga, o un garjol pot ser part de la gola que s'inflama sovint. Un home astut i hàbil, una presó antiga, o part de la gola que s'inflama sovint. Estan deliberant, vosaltres a casa també, els que esteu tots al sofà, doncs també ho podeu fer, això, podeu parlar, escolta, què és un garjol? És una part de la gola que s'inflama sovint? És una presó antiga? Us ho parleu i aviam si l'encerteu. Com ho tenim, això, nois? Qui respon? El Mateu? No, l'Àlex. La presó antiga. La presó antiga, dieu-la bé. Anem aviam què diu el jurat. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Tenim rebot per aquest equip, que pot ser l'home astut i hàbil, o pot ser la part de la gola que s'inflama sovint. Necessitem una resposta ja, perquè és un rebot, això, eh? Vinga. La, dius? Per tant, un home astut i hàbil. Aviam si el jurat està d'acord amb vosaltres. Sí. És correcte! És correcte, vol dir que acumulem en el vostre marcador 25 punts més, val? Ara us dic la vostra paraula. Atenció, pareu orella. La paraula és rèmol. Rèmol. I un rèmol pot ser un soroll que fa el mar. Un rèmol pot ser un tipus de peix amb moltes espines. I un rèmol també pot ser un signe musical que altera una nota. Per tant, un soroll que fa el mar, un tipus de peix amb moltes espines o un signe musical que altera una nota. Els deixem que pensin una miqueta, vosaltres a casa també, què és un rèmol, què és un rèmol? Val? Pots repetir l'A? Sí, l'A. L'A és un soroll que fa el mar. El rèmol. El peix. El peix. El tipus de peix amb moltes espines seria la B, eh? Val, per què creieu que és la B? Per descartació. Val, heu descartat les altres dues i penseu que és més aquesta, no? Doncs, jurat, descarta o no descarta? Digue'ns què. És correcte. Molt bé, molt bé. 25 punts més que pugen en el vostre marcador i nosaltres, definint, ens amaguem o no ens amaguem, nivell 5. El nivell 5, que ja sabeu que és el nivell de màxima dificultat. Tant és així que a cadascuna de les paraules ben lletrejades donem 100 punts, que són molts, a partir de 13 lletres. Verbs amb infinitius, més formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes... Aquí sí que ja entren en joc totes les possibilitats. Roger, vinc amb la primera paraula. Ben intencionada. Ben intencionada. Ben intencionada. Vols ajuda? Sí. Mira, l'ajuda serà que té bona intenció. Ben intencionada. Vale. Ben intencionada. B-E-N-I-N-T-E-N-C-I-O-N-A-D-A. És correcte, Roger. Cristian, la teva paraula del cinquè nivell. Cronohistòria. Cronohistòria. Ajuda. Sí, és relació dels esdeveniments segons l'ordre estrictament cronològic dels fets i dels personatges. Cronohistòria. Cronohistòria. C-R-O-N-O-H-I-S-T-O amb accent obert, R-I-A. Molt bé, Cristian. Anem cap a la paraula de l'Àlex. Atenció, Àlex. Enfarfullaríeu. Enfarfullaríeu. No vols ajuda? Sí, ajuda. Sí, una miqueta, no? Condicional. Vosaltres us entrebancaríeu parlant. Enfarfullaríeu. Enfarfullaríeu. E-N-F-E-R...
Incorrecte. La vocal que hi ha després de la F és una A. Se t'ha anat aquesta E quan era una A. Ja veig que tu ja tens la lliçó ben apresa, ens deixes aquí la teva vida, el teu estic, no passa res. Continuem. Et fem aquest aplaudiment. I ens anem a la Gemma. Gemma, vinga, para orella, eh? La paraula és caramelització. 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 Incorrecte, has repetit dues vegades C i a més has dubtat en veu alta, has dit E i ja saps que això és el nom d'una vocal. Clar, el dubtar i el dir una E l'has col·locat aquí al mig i a més has començat C, C, has dit dues Cs, val? No es pot dubtar. Abans de que segui un aplaudiment. Molt bé, Gemma, gràcies. Mateu, vinga per tu, eh? Vinga, va, aquesta és la teva paraula. Ultracuidança, ultracuidança. Ajuda. Molt bé. Diu, confiança excessiva en si mateix que porta a menysprear els consells, els ensenyaments d'altres. Ultracuidança. U-L-T-R-A-C-U-I-D-A-N-C trencada A. Molt bé, Mateu. Fantàstic. Aplaudiu, aplaudiu una mica més. Aquesta era difícil, eh? Vinga, Judit, la teva paraula del cinquè i últim nivell és trencaclosques. Trencaclosques. Ajuda. Sí. Problema, endevinalla, de difícil solució. Trencaclosques. Trencaclosques. T-R-E-N-C-A-C-L-O-S-Q-U-E. S. Molt bé. Faltava poquet temps, eh? Faltava el temps se'n menjava, però molt bé. Doncs ja està, fixeu-vos, encara tenim aquí els tres a sobre de la taula, bé, al costat de la taula, a sobre de la taula, i aquí encara en tenim dos, i nosaltres hem acabat, ja no tenim més proves, el que sí que tenim és ganes de saber quants punts i quants punts. Recompte. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup B del Col·legi La Farga de Sant Cugat ha aconseguit sumar 485 punts. Molt bé, aplaudiment, 485 punts. Fantàstic. I el grup B de l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de Mogoda n'ha aconseguit sumar 595. 595. Doncs 400 i escaig i 500 i escaig, tot això està molt bé, són molts punts. Cal veure ara a on se situa en el nostre pica-rànquing final. El nostre pica-rànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup B de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 565 punts. En tercera posició, el grup A també de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 580 punts. En segona posició, el grup B de l'Institut Rovira i Forns de Santa Perpètua de Mogoda amb 595 punts i en primera posició, el grup B de l'Escola El Cim de Terrassa amb 650 punts. Doncs ho tenim, eh? Perquè ja sabem quines són les quatre primeres posicions d'aquests quatre instituts, d'aquestes escoles que els tenim aquí. Nosaltres continuem i continuem treballant doncs, això amb la nostra llengua, que sigui rica, forta, ferma, i ho fem amb alumnes de secundària, com els que avui han vingut amb nosaltres. Agrair, per tant, al Mateu, a l'Àlex, al Roger, al Cristian, la Gemma i la Judit, la seva presència aquí, els seus companys de les seves respectives classes i els seus professors, que també els tenim aquí fent suport. A vosaltres, dir-vos, com cada setmana, que continuarem picant lletres perquè volem que gaudiu això del nostre programa. Pica lletres, fins la propera setmana, que vagi bé.